Bon dia! Avui anirem a la biblioteca municipal, que per a mi és un temple de silenci i d'inspiració. Aquí tenim l'edifici on entrarem i notarem la fresqueta i veurem els espais fantàstics que hi ha per a nens petits, per a joves i també per a adults. Hi ha un ampli catàleg, en general a totes les biblioteques públiques hi ha molta varietat i molta inspiració. A vegades hi ha llibres que et poden sorprendre, com és el meu cas. M'ha trobat aquest llibre. Me'l podria dur a casa amb el carnet de la biblioteca, però seuré a llegir-lo i a recordar, per exemple, el sabor amb què la meva àvia Conxita rentava la roba. Encuriosida encara, he seguit buscant entre els llibres i he trobat aquest llibre de text dins el qual hi ha una entrevista a l'autora de Fem Safareig. Experiències fascinants entre la platja del Postiguet i la muntanya del Benacantil.